festa d'aquí del barri aquest any ha sigut un èxit total de públic. Molins de Rei perd una de les figures històriques de l'associacionisme veïnal de la vila, en Vicenç Fernández, vinculat de sempre al barri del Canal. Les xarxes socials s'omplien de mostres de condol cap a la família, recordant la feina desinteressada que sempre va fer pel municipi i pel seu barri, el Canal. La setmana passada, Molins coneixia la trista notícia de la mort per complicacions derivades del coronavirus del molinenc Vicenç Fernández, de 77 anys. Les xarxes socials i mitjans de comunicació locals feien ressò de la trista notícia, donat que va ser un personatge molt conegut a la vila per la seva gran implicació en l'associacionisme. Cara visible de l'Associació de Veïns del Barri del Canal, va ser durant molts anys president d'aquesta entitat per tal de fer d'aquest barri de la vila un barri molt actiu a nivell social i cultural. Però la seva feina anava més enllà. El teixit d'entitats del municipi sempre podia comptar amb la seva predisposició. Així ho recordava entitats com les Eures, que just pocs dies abans del confinament anunciava que el local del barri del Canal acolliria un acte sobre el documental Cuidar entre tierras, gràcies a la col·laboració del mateix Fernández. Les organitzadores destacaven des del seu perfil de Facebook la seva implicació i interès, tot mostrant la tristesa per la pèrdua. L'alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, també posava de relleu a través de les xarxes socials la implicació de la figura de Vicenç Fernández amb la vila, donant un sentit condol a la vegada a la família. Paz anunciava a la vegada que proposava i acordava amb els grups del consistori que les banderes de l'Ajuntament estiguin a mitja alçada mentre continuï sacsejant el virus. Molins de Rei Televisió va tenir l'ocasió d'entrevistar en Vicenç moltes vegades, donada la sempre predisposició de col·laborar amb els mitjans de comunicació locals durant els actes culturals relacionats amb el barri. Per tant, un just homenatge cap a la figura de Vicenç Fernández i un sentit condol cap a la família.